Deixem la política municipal. L'empresa Freshly Cosmetics ha posat en marxa la seva primera fàbrica. Ho ha fet al polígon industrial La Plana, a Gandesa, on ja tenia el seu centre logístic. De moment, ha creat una quinzena de nous llocs de treball i està previst que s'ampliïn durant este mateix any. De moment, Freshly produirà des de Gandesa el seu oli corporal, el producte més venut de la marca, i també un sèrum i una crema facial. La fàbrica compta amb un petit laboratori i una planta d'envasat i una capacitat de producció que pot arribar als 10 milions d'envasos anuals.